i com a concert principal de Festa Major, un dels grups amb més prestigi del panorama musical actual a Catalunya, els Mishima. Els entesos qualifiquen la seva música de pop melancòlic i destaquen la qualitat de les seves lletres cuidades i íntimes. La crítica en parla bé i el públic li dona la raó. Aquesta nit ho farà al públic que s'apropi a l'Embalat, on presentaran el seu cinquè disc, Ordre i Aventura. Els beneficis de les entrades aniran destinats per la lluita contra el càncer. Tenim amb nosaltres el David Caravent, el compositor i cantant del grup Mishima. Bona tarda i bona festa major. Hola, bona tarda i bona festa major. Els que entenen, els crítics, els escriuen en revistes musicals, us qualifiquen d'un grup de pop melancòlic, amb unes lletres molt cuidades i íntimes. Sé que és complicat definir-se un mateix, però com et definiries al públic de Caldes, que potser mira, encara no es coneix i aquesta nit vindrà a veure'ls a l'Embalat? Jo, com tu dius, la feina del músic no és definir-se a través de paraules, sinó precisament a través de l'espectacle que fa, a través de la música que fa. Jo crec que la gent s'ho pot passar molt bé, encara que ens defineixin com un grup molt melancòlic o tot això, jo crec que els nostres espectacles són molt energètics i que hi ha molta dinàmica i la gent s'ho passa bastant bé. Almenys últimament ens estan funcionant prou bé, o sigui que si venen jo crec que s'ho passaran bé, vaja. El vostre últim disc, el cinquè, es diu Ordre i Aventura. Sembla complicat que l'ordre i l'aventura siguin compatibles en un primer moment. És part de... Bueno, feu que vosaltres creieu que això és possible i és part de la vostra filosofia, aquest pensament? Sí, home, la idea és que això és com això de l'ordre i l'aventura és una mica com el yin i el yang, o el seny i la rauxa, o vaja, tantes altres coses, no? Són com dos maneres d'afrontar la vida o dos situacions en les que ens podem trobar al llarg d'un dia, no? I que reclamem una mica de les dues coses per ser feliços en la vida, no? És a dir... ordre, doncs, per entendre de què va tot això, i una mica d'aventura, doncs, per també anar a recerca del misteri que hi ha darrere tot això, no? Llavors, doncs, jo crec que era un molt bon títol per l'àlbum, perquè sempre m'ha agradat molt que els àlbums portessin un títol que alhora que suggerís moltes coses, doncs, també fos una reflexió sobre el que és la música, sobre el que és la cançó pop, no? La cançó aquesta de 3 minuts i mig, en la que segueix una estructura molt, molt clara, i tot i que tingui aquesta estructura tan endreçada, doncs també apel·la a sentiments molt més irracionals i molt més difícils de tractar en paraules o d'endreçar, no? El disc el vau treure a l'abril i des de llavors ja esteu rodant per tota Catalunya i suposo que per fora. Com valoreu la rebuda del disc per part del públic? Per ara és fantàstic, jo crec que és som un grup que ja té uns 10 anys, si fa no fa, de carrera, potser són 9, no et sabria dir exactament, però és el millor moment de la nostra història, de la nostra trajectòria. Hem tocat més que mai en aquest any i el disc ha estat més ben rebut que mai, també. És a dir, que estem molt feliços, ens estan anant molt bé les coses. No et diria que ja estem satisfets, perquè això no passa mai, no? Les nostres ambicions són inabastables, però sí que estem molt feliços, perquè estem trobant molt el nostre públic, ha crescut molt el número de públic que ens ve a veure, jo crec que ens estan sortint molt bons directes, i les crítiques al disc són immillorables, o sigui que no ens podem queixar en absolut, al revés. Doncs esperem que aquesta nit vagi molt bé el concert i que les crítiques de demà d'aquí de Caldes siguin igual de bones. Esperem-ho que la gent doncs, li agradi el que els hi proposem. Moltes gràcies. Vosaltres.